El Camp Nou, aquí tenen l'aspecte de l'estadi el dia que el Barça i el Madrid s'enfronten a la 26a jornada del Campionat de Lliga i quan surt l'equip de la capital. La xiulada sobre els homes d'Arsenio Iglesias. Els del Barça que encara no han sortit, que deuen ser a punt de fer-ho, Joan Patsi. Efectivament, els jugadors del Barça ja són baixant les escales que els han de portar sobre la gespa d'un Camp Nou impressionant. Un Camp Nou que recorda el de les millors ocasions, aquell que fa possible que quan l'equip sembla mig mort ressusciti i torni a comptar per coses que ja no comptava. Segons dades facilitades pel mateix club, és la quarta vegada que el camp s'omplirà de gom a gom. Una vegada la Copa de la Lliga, temporada 82-83, l'altra la Copa d'Europa 85-86 i l'última la Lliga de Campions 94-95. I aquí tenen un seguit de pancartes, Núñez més Cruyff, ni saga de poder. El que necessiten Núñez i Cruyff és amor. Penya, Guillermo Amor de Talavera de la Reina. Hi ha pancartes per tothom a dojo en aquest mena de duel que mantenen el president del Futbol Club Barcelona i el seu entrenador Johan Cruyff. Un duel que el soci del club sembla que li interessa poc, només el dia del partit per deixar sentir el que pensa. Xiulets per l'alineació titular del Real Madrid, 11 titular també confirmat del Barça. Joan Patsi, aquestes són les alineacions. Pel Futbol Club Barcelona jugarà a la porteria Busquets amb el 2 Ferrer, amb el 3 Abelardo, amb el 4 Guardiola, amb el 5 Popesco, amb el 6 Vaquero, amb el 7 Figo, amb el 9 Codro, amb el 12 Sergi, amb el 23 Iván de la Peña i amb el 24 Roger Garcia. A la banqueta, al costat de Johan Cruyff, s'hi asseurà Òscar, Carreras, Posinecki, Lopetegui i Moreno. Pel que fa a l'alineació del Real Madrid, que han vist formant pels fotògrafs, és la següent. A la porteria Bullo, amb el 2 Chendo, amb el 3 Quique, amb el 4 Hierro, amb el 5 Sanchís, amb el 6 Redondo, amb el 14 Milla, amb el 21 Luis Enrique, amb el 10 Laudrup, amb el 9 Zamorano i amb el 17 Raúl. Assegut al costat d'Arsenio Iglesias, Cañizares, Lassa, Michel, Álvaro i Snyder. Hem pogut veure mentrestant una pancarta que deia Clemente, ja estàs bé a Espanya. Una altra de les pancartes que hi ha avui al Camp Nou i que fa referència al possible interès del Futbol Club Barcelona pel seleccionador de la selecció espanyola de futbol. Hem vist momentàniament Raúl, l'estrella d'aquest Madrid, que encara té Bullo sota els pals, un dels porters més en forma de la Lliga Espanyola, i el Barça, que és a punt de sortir al terreny de joc. Aquest és un dels dubtes que hi havia avui sobre l'11 titular, la presència o no de Posinecki, que avui de moment veurà el partit des de la banqueta. Al costat, com ja ens ha informat Joan Patsi, d'aquest home que veuen aquí, Òscar, d'aquest que veuen aquí, Moreno, i també de Lopetegui i Carreras. Surt el Barça, esclata el Camp Nou. No els feien pampallugues als ulls, són milers de flaixos, de fotografies que volen tenir aquest record. Guanyeu per nosaltres, diu aquest mosaic gegant que han preparat els grups de l'anomenada Grada Jove i el diari Esport pel partit d'avui. Un mosaic realment impressionant, amb un camp que està impressionant i on ha de fer por jugar, fer por, i ha de donar un gust impressionant també, Joan Patsi. Efectivament, la por deu ser pels jugadors del Real Madrid, que recorden que temporada rere temporada els últims anys van perdent i deixant oportunitats de trencar un malefici que fa molts anys que dura, i el suport incondicional d'una afició que vol col·locar el Barça un altre cop a dins d'aquest campionat de Lliga. Johan Cruyff ja ha avançat abans de començar el partit que, com que no juga a Nadal, l'home que va amargar juntament amb l'afició del Barça la temporada passada, Michael Laudrup, ho farà avui Jica Popescu. Hem vist Michael Laudrup precisament donant la mà l'àrbitre del partit, el senyor Miguel Ángel Marín López, i aquí tenim la imatge de la banqueta del Futbol Club Barcelona amb un Cruyff tranquil i relaxat al costat del metge del Barça. La presència de Roger amb el 24 a l'esquena, avui a l'11 titular, i ara el sorteig de camps que faran aquest home, l'àrbitre del partit, el senyor Marín López, que xiula el seu partit més important en la seva probablement última temporada primera entre el Barça i el Real Madrid. És, sens dubte, el més gran espectacle de la Lliga. Un Barça-Madrid, un Madrid-Barça.
Un camp on hi caben 100.000 persones. Dos equips que tenen el pressupost més alt de la Lliga i tot i que estiguin bé o que estiguin malament, que estiguin passant una bona Lliga o una mala Lliga, sempre és un partit molt diferent, un Barça-Madrid. Avui tindrem el gust enorme de veure en directe des del Camp Nou aquest partit que jugaran dos grans equips que tenen 11 grans jugadors per intentar endur-se la victòria, que avui valdrà més que mai perquè recordin que l'Atlètic de Madrid ha perdut el seu camp davant del Sevilla, que estava pràcticament desquiciat a zona de promoció per 0-1. Aquests 3 punts que ha perdut l'Atlètic de Madrid poden donar força tant als jugadors del Barça com als jugadors del Madrid per intentar continuar la persecució en aquesta Lliga botifarrera, aquesta Lliga que no s'acaba mai i que encara té molts punts en joc. Aquí tenen una de les estrelles del partit, a priori, Iván de la Peña. A l'altra banda, hem vist fa una estona l'altra de les estrelles possibles, Raúl, el seu amic, avui contrincant al damunt del terreny de joc. El partit és a punt de començar a l'estadi, mourà primer la pilota al Madrid. L'àrbitre mira el seu cronòmetre, mira també Laudrup i Zamorano, que són al costat de la pilota. Zamorano demana als seus companys que s'ajuntin i l'àrbitre xiula el començament del derbi. Ha començat el partit al Camp Nou, mou la pilota al Madrid, ha començat l'espectacle a TV3. Ha recuperat la pilota el Barça, és Ferrer, que fa un retall sobre la pressió de Raúl. Se n'ha anat bé Ferrer. Aquests primers 10 minuts poden ser importants. El tall del Madrid ha estat el tall de Milla i finalment la pilota marxa fora de banda, favorable al Futbol Club Barcelona. Un partit com aquest, Àngel Alonso, ha de ser d'una màgia especial. Sí, home, tots els derbis indubtablement tenen, encara que la classificació sigui dolenta, tenen algo especial, una cosa especial. I més avui, després de la derrota, com has dit, de l'Atlètic de Madrid, que li torna a donar il·lusió a tots dos equips. Un partit que ho té absolutament tot per ser un gran espectacle, també per l'àrbitre, que d'alguna manera, senyor Sergi Albert, avui rebrà el premi a una carrera dilatada i sense sort. Sí, una carrera que va començar ja fa molts anys, la temporada 82-83. No ha tingut sort el senyor Marín López en aquesta... Tot i que ha estat sempre considerat un bon àrbitre. Sí, sempre ha estat un dels millors, però mai el millor. L'àrbitre de Calahorra, que avui dirigeix per primera vegada aquest Barça-Madrid. Intenta fer jugada Chendo. Ha pogut posar el peu Sergi, que ha tallat la passada de Chendo a Zamorano. Serà Chendo qui faci efectiu el servei de banda. Busca Zamorano, que ha tocat per Laudrup. S'ha avançat Popescu, que juga amb Busquets. Cobra per Guardiola. Puja la pilota en Pep. Demana de la Penya que s'obri cap a l'eix de l'atac. En Pep ha jugat però per Figo. Davant de Figo està Quique. Guardiola mira de passar de la Penya. Ha trobat un obstacle, ha recuperat la pilota, juga amb Figo. Aviam què fa Figo, prova de fer jugada, intenta arribar a ratlla de fons, ha tocat la pilota, Quique cau a terra Figo, la pilota marxa i a corna favorable al Barça, és el primer del partit. Arriba tot just al minut 2 de la primera part, el primer corna del partit favorable al Futbol Club Barcelona. S'ha fet efectiu ja, mou la pilota de la Penya, que busca espai per una centrada, encara de la Penya fent retalls i més retalls, ja ha pres la pilota Quique, ha recuperat el Madrid. Aquest és Laudrup de taló, ha jugat per Redondo. Xiulets per Laudrup. Mau Zamorano obrint per Chendo, que juga enrere per Hierro. Un dels problemes d'Arsenio, Àngel, era trobar un home que fes del Corta. I ha baixat a Hierro. Sí. Arsenio té molt clar com jugar, amb 3 homes al centre de la defensa, 3 centrals, un d'ells home lliure. I per tant, sense el Corta no té massa marcadors centrals i ha optat per endarrerir la posició de Hierro. Veiem un frec a frec entre Iván i Zamorano. Iván de la Penya i Zamorano. La primera lluita ha estat aquesta entre Ferrer i Raúl. Després una entrada de Milla. I l'àrbitre que no ha tret targeta a Raúl, perquè vegin com agafarà. Ha advertit però a Milla. Sí, però amb advertències es fa poca cosa. És Popescu qui ha recuperat pel Barça. Vaquero deixa passar Iván. Ha recuperat Redondo pel Madrid. S'ha posat al mig Vaquero, que fa que Redondo equivoqui la passada i recupera el seu equip. És Figo. Figo penja una pilota a l'interior de la gran, corre de la Penya, surt, Bullo i atrapa. El porter del Madrid amb la mà obre cap a la posició de Chendo.
El Chendo el recolza a Laudrup, acompanyat de Popescu. Per tot arreu, Sí, sí. Ja pot baixar, però a la frontal de l'àrea del Madrid. El segueix Popescu per tot arreu. Han buscat un marcatge individual a Michael Laudrup, que li farà la guitza tot el partit. Ara hi ha hagut falta a Luis Enrique i advertiment per Roger, quan l'àrbitre atura el joc, que el Madrid havia començat a bellugar. Aquí tenen la jugada entre Roger i Luis Enrique. Doncs li dic el mateix que abans. Amb advertències se li pot complicar el partit, I hem vist la llotja, una llotja que, com explicava abans Xavier Valls, és històrica, amb la presència dels presidents del Barça i del Real Madrid. Luis Enrique mira de fer una jugada interior que pot tallar Sergi. Puja la pilota Sergi pel Barça, ha tocat de la penya enrere per Popescu. Obrim per Abelardo, que envia cap al mig del camp, zona de Guardiola. S'ha avançat per Redondo, que ha recuperat pel Madrid. De buscar-la Laudrup. Redondo i Laudrup, surt de la penya. Ha robat pel Barça, recupera Redondo. Agafen Redondo del coll, hi ha falta. I al minut 5 de la primera part del partit, Barça 0, Real Madrid 0. I al minut 5, el primer cop que Arsenio Iglesias s'aixeca de la banqueta per donar instruccions als seus jugadors. Arsenio deu patir d'allò més. És molt patidor Arsenio Iglesias, i tot i que haurà viscut partits d'una alta intensitat, ha viscut finals també, diferent un partit com aquest. El llançament de Chendo, ha arribat a tocar Sergi a la pilota, a les mans de Busquets, que també amb la mà envia per Vaquero. La baixa amb el pit Vaquero, juga enrere per Roger. Ferrer, Figo, Codro per Figo, ara sí. El rebot afavoreix Quique, baixa la pilota Redondo, mou la pilota Sanchís, Hierro, per Chendo. Per aquí és on el Madrid podrà treure fàcilment, en principi, les pilotes, perquè com que Roger està guardant les pujades de Luis Enrique, no hi ha ningú que pressioni Chendo, és a dir, que Chendo queda lliure. Figo. Atenció, Figo, pot endur-se aquesta pilota, hi ha un rebot a l'interior de la gran, ja Figo fa un retall, busca espai per fer una centrada, per xutar, per fer alguna cosa, encara Figo fa la centrada, la pilota passa, ha posat el peu Luis Enrique, baixava Vaquero, la treu al Madrid. Ha tornat a posar el cap Popescu, ara sí, pilota controlada, surt el Madrid al contraatac, és Luis Enrique. Ha jugat amb Raúl, que pica per Laudrup, el tall de Popescu, recupera el Futbol Club Barcelona. Popescu rep la pressió de Zamorano, fa un retall, envia per Ferrer. Senyor Alonso, som al minut 6, és molt aviat, però ja li he de preguntar com pinta això. Un ritme frenètic. Jo crec que tots els dos equips han sortit com embogits, no? Amb una forta pressió, i avui probablement es perguin totes les posicions. No hi haurà dos equips que especulen, no hi haurà dos equips posicionats al camp, sinó que fins i tot jo m'atreveria a dir que hi haurà més emparellaments al llarg del partit, que no passa el de Popescu amb Laudrup. Ha deixat anar a la mà Redondo, ha tocat la cara d'Ivan de la Penya, i Milla envia fora de banda perquè puguin atendre l'Opalat. Ha estat en un retall. Redondo és un jugador que juga molt amb les mans obertes. Li ha tocat el coll, no ha arribat a tocar la cara. I aquí tenim una nova imatge del que ha passat entre Redondo i de la Penya. I per tant, falta de Redondo, perquè amb la mà no deixa jugar el jugador del Futbol Club Barcelona. Però tan sols falta, El Barça torna la pilota al Madrid, guanya uns metres, farà pressió sobre aquesta sortida del fora de banda. La treu al Madrid, recupera Guardiola. Ivan, la taló per la pujada de Ferrer. La centrada del Xapi, la pot treure Sanchís, va a buscar el rebot Figo, no hi ha arribat. Ara el salt de Popescu, poderós, topant després amb Redondo, la pilota marxa, ratlla de fons, pilota pel Madrid. Com viu la banqueta del Barça aquests primers minuts, Joan? Johan Cruyff va estar donant instruccions quan estaven atenent Ivan de la Penya, ha cridat a Roger, però són instruccions tàctiques no de grup, sinó individuals, perquè sobretot no s'oblidés que Luis Enrique és un jugador perillós i que per aquest cantó pot fer mal.
Advertint Cruyff des de la seva banqueta de com marxa el partit als seus homes. Arsenio dret veient el partit arran de gespa. És Ivan de la Peña, se n'ha anat molt bé de Quique. Fa una centrada, busca la frontal de la grana, ha posat el peu Sanchís. Evita el corna Bullo, que fa una excursió per l'àrea i envia llarg buscant Zamorano. Cop de cap de Belardo. Recupera el Barça, que de moment és el que té més estona la pilota als peus, Àngel. Sí, molt més. Està pressionant molt, el Madrid està perdent rapidíssimament la pilota i està jugant pràcticament tota l'estona dintre del camp del Madrid. Guardiola deixa passar Ivan. S'ha avançat ara Quique a Codro. I Abelardo ho ha fet a Zamorano. Ha tornat a recuperar Guardiola per Figo. Figo ha trigat a sortir. Ha guanyat posicions Miller i ha pogut prendre la pilota. Surt el Madrid. Redondo. Luis Enrique. L'home perill. Perseguit per Roger. Ha caigut a terra Luis Enrique. Hi ha falta, diu l'àrbitre de Roger, Luis Enrique. I hauria d'ensenyar-li targeta groga si assenyala aquesta falta, Abans d'advertit. I de fet, si assenyala falta, és que considera que ha estat per darrere. Exacte. I a més amb un advertiment. Vull dir... Però no li ensenya res, No, això estem d'acord. El llançament de la falta del Madrid ha estat Redondo per Laudrup. Sanchís. Altra vegada Laudrup, que rep els xiulets del públic i el cop de maluc de Popescu. Mira de fer jugada Zamorano, que cau davant de Belardo i a falta. Falta favorable al Real Madrid. Som al minut 10 de la primera part del partit. Continua l'empat a 0 al Camp Nou. I Arsenio que li acaba de dir a Fernando Hierro que s'incorpori per una possible rematada. Ara l'agafa Popescu. Atenció a Zamorano i atenció a Hierro. Els homes que amb el cap fan estralls en els atacs del Madrid. Atenció, però, a la resta de jugadors que té el Madrid i atenció a un possible rebot a la frontal de la gran que està sol Redondo. Ha pogut treure amb el cap Guardiola. Baixa a buscar-la Figo. Ha recuperat el Madrid, que endarrereix per Bullo. Toca la pilota lleugerament Bullo, farà una passada llarga. Amb el cap Zamorano. La baixa Ferrer. Abelardo cap al mig del camp. Guardiola ha jugat amb Figo. L'acompanya Codro. Encara Codro cau a terra i a falta de Milla. No marca falta l'àrbitre. Continua el joc. Ha considerat el senyor Marín López que Milla havia tocat la pilota i que no havia fet falta. Redondo. Li ha pres la pilota ara a Guardiola. Ha recuperat el Barça. Vaquero. Raúl pel Madrid. Encara Raúl. Atenció a Zamorano, que se'n va. Zamorano davant de Busquets. Fora! Quina passada de Raúl per Zamorano. Com ha aguantat Busquets. I el xilè Iván Zamorano ha enviat fora. Aquí tenen la jugada anterior entre Milla i Codro. I aquí tenen la passada de Raúl, l'home més en forma del Madrid, per Zamorano. I que bé que ha cobert porteria Busquets, Àngel. Sí, però la veritat és que avui dona la impressió que serà un partit amb moltes opcions de gol. A mi m'ha sorprès fins i tot el Madrid, que ve molt despert. Fins i tot Luis Enrique ocupa una posició de centre del camp, vull dir que no ha col·locat els 5 homes al darrere ni molt menys, ni s'està replegant. Si s'ha replegat en algun moment ha estat fruit de la pressió del Barça, però és un partit que serà molt obert i jo crec que amb moltes opcions de gol. I Arsenio i Johan Cruyff, que no estan a més de 4 metres l'un de l'altre ara mateix. Surten i entren. Entren i surten els dos entrenadors. Aquí tenen una jugada que el públic ha protestat al Camp Nou, senyor Albert, una jugada entre Quique i Codro. Sí. Primer Codro empenta el jugador del Madrid i aquest, quan cau, fa caure a la seva vegada a Codro. És a dir, el fa caure involuntàriament. Involuntàriament. Això. Atenció a Codro, a l'interior de la gran, ha provat el xut, ha tocat Sanchís, canviat a corna. Al minut 13 de la primera, Codro baixant a a l'esquerra. La pilota ha tocat a Sanchís i ha marxat a corna. És el segon del partit favorable al Futbol Club Barcelona. El llançament el farà de la Penya. Ha trobat el cap de Luis Enrique. La pilota marxa fora de banda. I aquí tenen Arsenio. I avui poc tastarà la banqueta. Vostè que l'ha tingut és un home nerviós, Àngel, Arsenio Iglesias.
Sí, viu intensament el partit. És un home que viu, està per tot, no se li escapa ni un detall. Viu el partit en tots els sentits. És el Xavi Ferrer, fa una centrada cap a l'interior de la gran, la treu el Madrid, recupera el Barça, Popescu. Prova de fer jugada amb Figo, que cau a terra, davant de Hierros, queixa Figo. Ara és Vaquero qui du la pilota, ha tocat per Ivan. Ivan s'ho mira, atenció a l'entrada de Roger, l'ha vist Ivan, ha pogut tallar amb el cap Luis Enrique, recupera Guardiola. Popescu i Guardiola. Està movent la pilota bé al Barça, està jugant bé al Barça, ha tingut una molt bona oportunitat al Madrid. És un partit obert, és un partit bonic, és un partit emocionant. És Ferrer, prova de marxar, prova d'entrar a l'interior de la gran, ha trobat el peu de Quique. I ara el Barça torna a recuperar. Bona anticipació en totes les jugades del Barça. Sí, a més n'hi ha que veure que estan Abelardo i Ferrer, tots dos com a extrem dret. És Roger, ara a la banda esquerra, prova la centrada, i ja fora de banda. Què li diu a vostè això, senyor Alonso? Això de veure Roger, Ferrer i Abelardo com a extrems dret. Doncs el que he comentat abans, que no crec que es mantinguin massa les posicions al camp. De tota manera, haurà de tenir molta cura el Barça defensivament, perquè el Madrid al contraatac pot fer mal, El senyor Marín López ha xiulat falta per aquesta acció de Popescu, de Luis Enrique. Li ha fet de tot, Popescu. Primer l'ha tirat i després l'ha trepitjat. Sobre la caiguda, Popescu li ha trepitjat la cuja a Luis Enrique. Veu en Mitchell, que li diu al quart àrbitre que marxi a l'altra banqueta. L'àrbitre li evita Arsenio, que tranquil. I Luis Enrique porta la pilota pel Madrid. Ha jugat amb l'Audrup, encara Luis Enrique pot provar el xut, està buscant un espai, no el troba. Té davant Popescu. Luis Enrique vol jugar de taló, ara ha fet una passada interior, atenció a la jugada del Madrid, que Ferrer enviarà corna. L'entrada d'aquí, que havia doblat Luis Enrique, ha estat una nova oportunitat pel Madrid. I escoltin, sobre el llançament de corna de l'Audrup pels xiulets del Camp Nou. Ha buscat l'Audrup per Raúl, encara l'Audrup amb la pilota. Prova de fer una centrada interior, ha tallat Ivan, que juga amb Sergi. Puja Sergi, l'acompanya Figo, també l'acompanya Codro, encara Sergi amb la pilota. Arribarà a la frontal de la gran, la passada interior. Al peu de Villa envia corna. És partit de cardiograma. Som al minut 16 i això va i ve que fa mal al cor. Quin partit més intens. El tercer corna favorable al Futbol Club Barcelona. Quin partit de futbol més maco. El corna el llançarà Ivan. Busca el segon pal a les mans de Bullo. Li agrada o no, Àngel? Sí, el partit està impressionant, un ritme. Cap dels dos equips renuncia a la victòria, ni pren mesures defensives. És a dir, tots s'han llançat, perquè el Madrid, quan surt amb molta velocitat i amb molts efectius en atac. I el ritme és alt, és molt alt. Acostumats a veure el Madrid de Valdano amb una transició en aquestes zones lentíssima de moltes passades en horitzontal, molt diferent. I el Barça, estan, jo diria, aquest partit a tope, la motivació que tenen els jugadors, n'hi haurà moltes lluites cos a cos, una intensitat gran. Quin pot ser el secret? Saber qui aguantarà més estona al ritme? Sí, indubtablement la condició física i el marcador, perquè l'equip que tingui el marcador favorable trau forces d'on no les té. Ara hi ha falta de Sánchez a Figo, que li diu a l'àrbitre que no és la primera. I parlant de l'àrbitre, senyor Albert, com el veu? Està seguint el joc de prop, de lluny? S'està col·locant bé, vull dir... Això vol dir que el segueix de lluny? No, col·locar-se bé, vull dir, ell, la seva condició física no li permet fer arrencades brutals, ha de mantenir un ritme, l'està mantenint, i la forma de jugar dels equips en aquest moment l'està afavorint. Ha recuperat Guardiola pel Futbol Club Barcelona. En Pep busca un company, aixeca el cap. Ara ha trobat una bona passada per Figo. Atenció a la jugada del Barça. A l'interior per Vaquero, que deixa amb el pit per De La Peña. La pujada de Roger per l'esquerra. Ja fora de joc, marca en línia. Pilota pel Madrid.
I el que estem veient, Àngel, sobre el terreny de joc és molta esportivitat entre els jugadors. Enraonen molt, es demanen disculpes en alguna jugada molt concreta. Ara mateix Roger, que ha enviat la pilota al cos de Luis Enrique, li ha demanat disculpes. Sí, però no semblava així al principi, eh? Al principi No ha començat així. semblava que estaven molt calents i que anaven tots dos a tope i que podien haver més d'un problema. Això afavoreix també els interessos de l'àrbitre, que vol un partit tranquil. Viera de Marcial Zamorano. Té al davant Abelardo. Zamorano i Abelardo. Encara Zamorano. Troba una centrada a l'interior per Laudrup. Canvial. Ha estat la tercera oportunitat clara pel Madrid, que arriba esporàdicament, però molt clar. Sí. Té claretat i va dalt amb efectiu sempre. De tota manera, en aquests partits sempre es parla d'homes importants, no? Avui podien ser, doncs, aquest, el propi Laudrup, Raúl o Iván de la Peña. I el que sol passar normalment que l'home decisiu no és cap d'aquests, que en teoria són els homes importants del partit. A la banqueta del Barça i a la del Madrid, Joan, com es viu? Doncs amb més nervis la del Madrid que la del Barça. La del Barça sembla que de moment ho veu tot molt clar, o almenys li agrada el que està veient. Vesco per De la Peña. Ivan fa una passada interior per Codro. Ha pogut tallar el Madrid. Ha recuperat el Barça. Ha recuperat ja un munt de pilotes al Barça al mig del camp. Ara ha dat un pèl De la Peña. El xut de Vaquero. No li ha sortit tan fort com volia, però ha estat un xut sorprenent que no ha enganyat Bullo. El Madrid fa un llançament llarg, deixant caure la pilota a terra. Buscava Zamorano, ha trobat el cap de Abelardo i a fora de banda, favorable al Real Madrid. Som al minut 20 de la primera part del partit. Continua l'empat a 0 al Camp Nou. Ja han estat 20 minuts molt bonics de futbol, amb molta intensitat i amb un ambient esplèndid. Ara el llançament de Chendo ha estat estúpid. Ha enviat la pilota a Vaquero. La pilota, però, encara s'està negociant. Recupera el Madrid. L'altra vegada Chendo. Chendo no sap què acabar de fer. Ha arribat Luis Enrique per intentar fer jugada. Luis Enrique amb Sergi. Luis Enrique ha tocat. Marxa fora. Pilota de porteria del Futbol Club Barcelona. I aquí tenen Luis Enrique, un home del que s'ha dit l'any que ve pot jugar al Futbol Club Barcelona. Tot i que després de sentir avui el senyor Lorenzo Sanz parlant d'una mena de pacte de no agressió entre els dos clubs grans del futbol espanyol, doncs igual això ha quedat en res. Roger cau a terra, ha lluitat amb milla aquesta pilota, ha recuperat el Real Madrid. És Luis Enrique. Laudrup fa una passada llarga, avantatge per Ferrer. També per Busquets, que arribarà abans que ningú. I jugarà amb el seu jugador lateral dret. Ivan. De la Peña puja la pilota. Vaquero. De la Peña. Roger, De la Peña. En tot això hi ha problemes darrere la porteria de Paco Bullo. Hi ha un munt de policia al darrere de la porteria de Paco Bullo, que tenen aquest sector d'aficionats més radicals. Quan el Barça intenta fer jugada d'atac, la centrada de Codro sobre el segon pal, avantatge per Luis Enrique, que li ha fet un barret d'esquenes a Roger. Ja abans de començar el partit, en aquell sector hi ha hagut un petit problema amb la policia, que s'ha resolt afortunadament. Sembla, però, que no val tot. Figo prova el xut, Figo de lluny a les mans de Bullo. El xut de Figo semblava fàcil, però era molt dur. Aquí tenen Figo, ha trobat l'espai, ha fet el xut i amb dos temps Bullo ha pogut aturar. Tenen el sector que ha originat aquesta polèmica, aquest problema que sembla resolt afortunadament. Sergi per Ivan amb el cap Roger.
Ha pogut posar el peu Milla, que recupera pel Madrid. Laudrup. Luis Enrique pressionat per Sergi a falta. Vaquero aixeca Luis Enrique. I ara la falta la llançarà Hierro. Tenen Bubu Hierro. Fa aquell llançament buscant la frontal de la grana. Saltava Raül. El vigilava Ferrer, canvia la pilota cap al mig del camp. Directament fora de banda. Ara sembla que s'ha lentit el ritme del partit, no? Sí, ha baixat, Home, no podia aguantar així tot el partit, Sí, ha estat trepidant. Ja es comença una mica més a mantenir la pilota sense la intenció tan clara de progressar com se feia abans. I la posició de la pilota molt dividida. No vulguin saber com està avui la tribuna de premsa, com el camp, plena vessant. Enviats especials d'arreu del món per veure aquest partit. Atenció, Laudrup ha aixecat la bandera en línia. La jugada hauria d'estar anul·lada. L'àrbitre no l'ha vist. No serà la primera vegada que no li fa cas ja al jutge de línia. Amb aquest, precisament. Hi ha hagut una jugada anterior, una falta de Zamorano, que ha assenyalat el jutge de línia i l'àrbitre ha aplicat la llei de l'avantatge. Doncs era jugada d'escàndol, Era jugada d'escàndol perquè el línia havia marcat un fora de joc de Laudrup i s'havia quedat clavat a lloc. I la jugada d'atac del Madrid continuava. I ja sap el que passa. Sí. Recupera Milla pel Madrid, ve a buscar-la Figo. Ha estat ara més hàbil Redondo. Figo i Redondo. Aguantant la pilota Redondo, que s'ha quedat sense espai. L'ha guanyada Guardiola. Popescu per Figo. La centrada de Figo busca el cap de Vaquero. La pilota surt. Rebutjada per Hierro. La puja Luis Enrique. L'espera Sergi. Enrere per Hierro. Es queda Chendo. Sergi ha rebut una trompada. Sembla que el genoll a sobre del genoll. I està tenint problemes. Que no acaba de recuperar. Sánchez. Raúl, Milla. Hierro. I a buscar-la Luis Enrique. Hierro. Ara puja la pilota Hierro, que ha trobat un passadís. Atenció a l'entrada de Laudrup, el tall de Popescu. Guardiola per Ivan. De la penya mira de marxar a Luis Enrique, no ho ha pogut fer. Ha recuperat Luis Enrique pel seu equip. I és el Madrid qui puja ara la pilota. Raúl ha tocat de primera per Laudrup, l'havia agafat Popescu. La targeta. Targeta groga. Doncs pot ser important aquesta targeta, perquè amb el marcatge individual el pot mediatitzar bastant. Sergi està estirat a terra i no és dels que fa Comèdia, no? comèdia. Si es queda aquí és que realment li deu fer molt mal. Ara han dit a Carreras que inicia els exercicis d'escalfament, però seria una baixa important perquè Sergi és dins del to baix de les últimes jornades del Barça, un dels jugadors amb el to més alt. Un dels que està més en forma, sens dubte. Aquí tenen la jugada de la targeta, com Popescu agafa Laudrup. No era fàcil de veure perquè, a més, l'àrbitre quedava mig tapat, però ho ha sabut veure el senyor Marín López, que ha assenyalat targeta a Popescu, la setena aquesta temporada pel jugador romanès. Marxa Sergi. L'hem vist fa uns minuts ja queixant-se del genoll, sembla que no ha pogut recuperar-ho. També escalfa Moreno. Esperem que no sigui res de l'altre món i pugui incorporar-se al joc. Això que l'espero sempre de tots els jugadors, que facin la seva feina i que la facin bé. Que per això ven tanta gent als camps de futbol. Aquí tenen els jugadors del Barça escalfant. I Sergi, al fons, de les millors mans del món, les d'Àngel Mur. Atenció al xut de la falta que pot fer Hierro. Pot provar el xut directe, està molt lluny.
El Barça ha situat una tanca defensiva. No hi haurà xut directe. Hi ha jugada d'estratègia. La sortida de Busquets que atrapa. Carles Busquets amb la pilota a les mans. Davant d'ell Laudrup. I Busquets que fa un llançament llarg amb el peu. Raúl ha tallat Popescu. Això és perillós. La doblada de Luis Enrique. Atenció a Laudrup que prova el xut fora. El xut de Michael Laudrup ha marxat a la dreta de la porteria de Busquets. Acompanyaven Luis Enrique, Raúl i Zamorano. Ha provat però el xut el jugador danès que ha sortit a prop del pal dret de la porteria de Busquets. I ha entrat Sergi al terreny de joc, pel que es veu recuperat. Diu que bé, que bé. Pel que sembla l'han cridat de la banqueta, no, Joan? Sí, sí. Jo he preguntat ben què. Déu-n'hi-do l'entrada de Vaquero. Vaquero clavat a Milla. A Milla que tenen un contenciós. El lloc on l'ha trobat, Un contenciós de fa molt temps. Són dos jugadors d'usos. Secs. I l'entrada ha estat d'aquelles que fan tremolar les pestanyes. L'entrada de targeta, senyor Albert. Sí, sí, sí. Les imatges no deixen lloc a dubte. No l'ha marcat el senyor Marín López, que està tranquil pel que fa al capítol de les targetes. N'ha ensenyat una només. Ho ha fet a Popescu. S'està apoderant el Madrid del partit, Sí. Per què, Àngel? Sí, perquè ha perdut el centre del camp. Perd rapidíssimament la pilota el Barça ara. Realment la posició encara afavoreix el Futbol Club Barcelona, però fa una estona era més important que no pas aquest. Aquí tenen el 52% pel Futbol Club Barcelona, el 48% pel Madrid. Això sí, tindrem l'oportunitat de recuperar la que hi havia fa 10 minuts, que afavoria més el Futbol Club Barcelona, i en aquests últims 10 ha perdut, com deia l'Àngel Alonso, una miqueta el control del partit. Ara ha estat Abelardo, i ha fet una falta Luis Enrique. Ha tocat Popescu amb el cap. Corre Sergi, que està recuperat davant de Zamorano. Ha triangulat Busquets amb Popescu i Roger puja la pilota. Ha intentat una passada per Ivan. El rebot afavoreix Codro a l'interior de la gran. Està Ivan també a l'interior de la gran. La passada per Ivan no ha arribat. Prova el xut. Codro ha topat el cos de Sanchís. Encara el Barça. Ferrer. Codro. Hierro. Ha posat el peu Hierro. Ho torna a provar Ferrer, que força un corna. Quina jugada! Semblava l'especial de Villar a tres bandes que fa TV3 al Naval. I vinga rebuts. Ha sortit Cruyff de la banqueta. I Figo llançarà el corna. S'ha animat el públic després d'aquesta jugada. El llançament de Figo. El cop de cap de Popescu. I el rebuig de Milla, que envia la pilota fora de banda. Roger per Vaquero. No ha sortit la pilota, ara sí que ho fa. L'àrbitre ha girat coll ràpid a veure què deia en línia. Que no havia vist que la passada de Roger a Vaquero sortís. Tot i que ho reclamava un jugador del Madrid. Què diu Cruyff, que crida des de la banqueta, Joan? Sí, Roger s'ha quedat per tapar Chendo, però, esclar, darrere seu hi havia Luis Enrique. S'ha oblidat per un moment que Luis Enrique estava darrere seu i li estaven dient justament això, que se n'adonés que l'home que ha de seguir estava al darrere, no al davant. Ja fora de joc. Ha marcat fora de joc en línia, és també l'àrbitre. Jugada anul·lada d'aquest home, Quique. Aquí, com diu l'anunci, no li pesen els anys. Encara té aquella punta de velocitat, Quique. Tot i que el dia 2 va fer 31 anys. I el fora de joc ha estat claríssim. I la llotja. El senyor Lorenzo Sanz i el senyor Núñez i al mig de l'alcalde de Barcelona, el senyor Maragall.
Serà Roger qui faci el llançament de banda. Figo. Ferrer, Abelardo. L'ha tocat amb l'ungla. Mira que no marxa la pilota Codro, no hi arribarà. Ja fora de banda favorable al Real Madrid. Tot i la decepció per aquest xut d'Abelardo, tímids aplaudiments i tranquil·litat que demana Codro. El 34 de la primera, Barça 0, Real Madrid 0. Ja fora de banda. No ha pogut controlar bé la pilota Quique. Ara el fora de banda afavoreix el Futbol Club Barcelona. Què li ha semblat, senyor Albert? Sí, m'ha semblat que a l'última tocada la pilota ha sortit fora. El jutge de línia està en una posició idònia per marcar-lo i se l'ha de creure. Ja l'últim vot semblava que estava a mitges i encara ha marxat més. Per això. Puja la pilota al Barça, és Figo. Surt el tall Hierro, canvia fora de banda. Roger per De La Penya, que ha fet un dribling molt bo amb el cos. Encara De La Penya, relliscat, ha recuperat el Madrid. Luis Enrique, envoltat de jugadors del Barça, perd el control de la pilota, ha recuperat Roger. Vaquero deixa enrere per Sergi. Ara Sergi ha volgut jugar amb Ivan, no li ha sortit bé, però ha pogut recuperar la pilota. Vaquero, marxa Sergi, pilota per Ivan. Ivan De La Penya s'acosta a la frontal de la gran, deixa a l'esquerra per Sergi, que prova de fer una centrada que no ha sortit bé. Ha recuperat Redondo pel Madrid i Roger pel Barça. Ara els uns i els altres perden la pilota amb certa facilitat. Sergi, a l'interior de la gran Sergi, prova de fer la centrada, ha posat el peu Chendo. I estan donant feina al noi que vigila aquella banda. Perquè el Barça torni a provar jugada. I ho torna a fer. Ara el peu de Milla. Ha jugat enrere per Hierro, que l'escup cap al mig del camp. Cop de cap defensiu de Belardo. La passada de Raúl. En línia dona per bona la jugada. Ha sortit Busquets. I amb autoritat davant de Luis Enrique fa un retall i envia Sergi. Ha de recuperar més ràpid la posició Busquets perquè Sergi està complicant la vida. Li han fet falta. Falta favorable al Futbol Club Barcelona. Marxava tot Xino-Xano, Busquets cap a la porteria, mentre Sergi mirava de protegir davant de Raúl aquesta pilota. La falta, senyor Albert. Clara. Entrada per darrere, sense possibilitat de jugar la pilota, falta. Codro, en Ferrer, tocaven fora de joc els homes del Madrid, no l'ha donat en línia, i ara Hierro li diu en línia que aixequi la bandereta, i aquí tenen la jugada. Senyor Albert, què ha vist? Estaven tot just en línia, és a dir, havia encertat el jutge de línia. És a dir, no hi havia fora de joc. No hi havia fora de joc. Tampoc ni ara, o com a mínim no l'ha donat l'àrbitre. Codro, gol! Ha marcat Codro! Ha marcat Codro! Ha marcat Codro! Ha marcat Mejo Codro! I ho ha fet avui! I ho ha fet al minut 38 gairebé! I ho ha fet davant del Madrid. Mejo Codro ha trencat el partit amb aquest gol. La jugada de Ferrer. Perseguit per Quique. La passada al primer pal, la toca amb la punta al bosni. I entre les cames d'avui aconsegueix el primer del partit. Ha marcat Codro, ha marcat el Barça. Barça 1, Madrid 0, minut 38 de la primera. Queda una vida de partit, però el partit és viu. El partit és maco. I ara més hi ha gols. I jo no sé si amb un sol gol n'hi ha perquè l'Àngel ens digui què pot passar ara. Home, el que no hauria de passar és que el Barça endarregués les seves posicions perquè quedés molts minuts i ho passaria molt malament, no? Jo crec que ha de continuar en busca del segon gol. I fer el comentari de que Xapi avui està sent l'extrem dret més perillós, perquè s'ha incorporat moltíssimes vegades. I el que dèiem abans, igual l'home important avui resulta ser Codro tan criticat pràcticament des que comença la Lliga.
Bullo. Som al 39 de la primera. Guanya el Barça per 1-0. Ha marcat Mejo Codro fa un parell de minuts. I aquí tenen la jugada en la que probablement ha estat la millor oportunitat pel Futbol Club Barcelona. Que no és gens fàcil, són aquests remats sorpresius, que el porter no li dona temps a reaccionar. Pràcticament, jo diria que més que en la puntera, en l'exterior, en l'empeny exterior de la cama, aquests remats ràpids, que són molt difícils, com dic, de que el porter li dona temps a reaccionar. Hem vist que Sanchís no arribava al tall en aquesta jugada. Ara han topat Vaquero i Ferrer. Se n'aprofita el Madrid, és Raúl. Vaja Guardiola a pressionar Raúl, encara Raúl. Raúl provarà el xut, fora. Servei de porteria pel Futbol Club Barcelona després de la jugada d'aquest gran jugador de futbol, que és Raúl. Com ha rebut el gol la banqueta? Home, us ho podeu imaginar amb satisfacció total i absoluta perquè se l'han jugada amb l'alineació de Codro. El dubte era si col·locaven Robert Prosinecki com a tercer estranger i la parella Òscar, José María Vaquero, de 9 i 6, com van fer el dia del Saragossa. Finalment s'ha decidit el cos tècnic per Mejo Codro i bé, per aquesta vegada doncs els hi estan donant la raó i ara el públic està coneixent el nom del jugador Mejo Codro. El Guilten han estat a punt d'arribar, ara sí que ho fa. Codro jugant amb Vaquero, tocant enrere per Figo, que busca un espai per passar cap a Roger. De la Penya ha tocat enrere per Figo, que recuperarà també Guardiola. Obrim per Sergi. Roger. Sergi. Minut 41 de la primera. La passada de Sergi molt llarga. Marxarà fora de porteria. Ha sortit Cruyff a donar alguna ordre. Hem vist que parlava abans amb Ivan de la Penya i amb Roger. Sí, és per la posició. Quan el Madrid surt en atac, hi ha aquesta posició de Chendo que queda lliure i estan en tot moment intentant que sense cobrir Chendo no pugui avançar. I és això que han d'entendre Ivan de la Penya i Roger. I per això és els comentaris tècnics que els està fent Johan Cruyff. Ara el llançament de Bullo ha marxat directament fora de banda. Aquí tenen el Bosni, que ha passat un calvari. Avui ha marcat el seu 7è gol a la Lliga. Estava en la llista de golejadors del Barça, empatat a gols amb Ivan de la Penya i no marcava un gol des de la 15a jornada. El partit entre el Barça i el Racing de Santander. Aquí tenen Hierro. Ha jugat amb Laudrup. El tall de Popescu. Orgull a buscar la pilota. Aquest és el 18è gol que li fan al Madrid fora del seu estadi. El Madrid que ha estat lluny aquesta temporada del Madrid segon defensa de l'any passat, Àngel. Sí, però no és fruit de problemes defensius, que segurament n'hi ha hagut, no? Sinó és fruit que quan tot l'equip no va bé reben molts més gols. Assumits fins i tot, jo diria, Valdano havia assumit molt més riscos avançant la seva línia defensiva i per tant quan tu no fas gols eres molt més vulnerable en defensa també. Hi ha hagut falta ara de Popescu a Laudrup. Menja la pilota a Hierro, ha posat el cap a Belardo, el treu també amb el cap Ferrer, i és Vaquero, i buscava ara Guardiola. Ha recuperat Redondo, obra per Laudrup. Menja la pilota a Laudrup, torna a posar el cap ara Sergi. Raúl per Zamorano, que traurà Roger. L'acompanya Sergi, que puja com una moto per la banda esquerra. S'ha aturat Sergi, juga amb Roger. Roger al mig del camp amb Guardiola. Guardiola fa una passada diagonal boníssima per Ivan de la Penya. Surt Bullo, que atura! La passada de Guardiola, milimètrica per Ivan.
I la sortida de Bullo que ha trencat l'oportunitat del Barça. És Laudrup, cau a terra, marca falta l'àrbitre. I mirin quina passada. No arriba el tall Chendo, li queda un control llarg que ve la penya, la sortida de Bullo. Desvia la pilota, el que vostè diu sempre del bon i el mal control. Sí, en aquesta zona un bon control és mig gol. Ha arribat a tocar lleugerament Chendo. Atenció, que és un moment clau perquè el Barça, el partit s'ha trencat i no hi ha defensa ni un ni l'altre cop. Són 3 contra 3, la pilota per Ivan. Encara Ivan ha recuperat posicions al Madrid. Figo. A l'altra banda, davant la pilota Codro. Ivan. Fent un canvi buscant l'Eix, Roger. Enrere Popescu. Popescu per Ivan, fora de joc. Ha marcat fora de joc en línia. Pilota pel Real Madrid. I crec que ben assenyalat, Som al 45. És el que està demanant Johan Cruyff als seus jugadors que estiguin pel temps, perquè evidentment no és el mateix dels vestidors amb aquest avantatge. I atenció perquè el València també marca. El València, un dels equips amb més en forma de la Lliga, acaba d'aconseguir el seu primer gol. València 1, Rayo Vallecano 0, ha marcat Mijatovic, que avui tornava a l'equip. Mijatovic i Zubizarreta han tornat avui al València, guanya per 1-0 l'equip valencià. Al minut 11 de la primera part del partit. Aquí som a punt d'arribar a la mitja part, ara mateix ho fem. Guanya el Barça per 1-0, no sé si Joan Patxi té algun protagonista a la vora. Ens ha marxat Carles Reixac, que vaja, ha posat la directa i en principi els jugadors del Barça recordem que no parlen a la mitja part. Molt bé, doncs ha marxat el protagonista habitual, que és en Carles Reixac, que és el que habitualment s'atura a xerrar amb els informadors. Avui ha marxat molt ràpid, ho haurem de deixar aquí. Tornarem a la segona part. Recordin que a la mitja part el Barça guanya per 1-0. Ha marcat Codro, minut 37, queden 45 minuts de futbol. Bona nit novament des del Camp Nou, abans que comenci la segona part del partit i abans que surtin els protagonistes d'una i altra banda. Encara no ha sortit cap dels dos equips. Ara ho farà el Real Madrid. De fet, vegem ja Michael Laudrup, que està esperant els seus companys per sortir al terreny de joc. I ens indica que tenim un punt de connexió a la llotja de l'estadi. Endavant, Xavier Valls. Sí, perquè estem amb l'alcalde de Barcelona, el senyor Pasqual Maragall, que està veient aquest partit, curiosament, entremig del president del Barça, senyor Josep Lluís Núñez, i del president del Real Madrid, Lorenzo Sanz. Això és qüestió del protocol o és casualitat? M'ha tocat a l'esquerra del president del Barça i vet aquí que a l'altra banda està el president del Madrid. I com es veu el partit entremig dels dos presidents més rivals del futbol espanyol? A les bandes no es veu res, només es veu el camp. Què li està semblant el partit? Molt bo, jo crec que és un gran partit Barça-Madrid, com que està responent a el que s'espera d'un partit així. Llàstima que el Barça no hagi fet el segon gol que havia d'haver fet i que ens col·locaria francament cap a una gran victòria. No? A vostè el que tampoc li fa massa gràcia és que la gent, després de 2 temporades, continua ficant-se tant amb Michael Laudrup, oi? No, jo estic a favor del Laudrup, em sembla que és un gran jugador, jo crec que va ser un error de Cruyff deixar-lo marxar i a més no és que sigui un gran jugador, és que és un jugador de l'estil del Barça, és molt del Barça. Era, vamos, de manera que a mi em sap greu. Està a punt de començar la segona meitat. Gràcies, alcalde. Adéu. Les paraules de l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, i amb molts polítics avui a la llotja del Camp Nou. S'acosten les eleccions generals i això fa que augmenti. Estem al costat de Carles Reixac. Perdoneu, només per preguntar-li si canviarà alguna de les coses que vostès han vist que no funcionen en aquesta primera meitat. Bueno, en principi no, vull dir, estem jugant bastant bé, vull dir, és un partit amb molta tensió, que en qualsevol moment doncs, es pot produir un gol per un cantó o per l'altre, encara que jugades clares no n'hi ha hagut per cap dels dos cantons. I bueno, el que està claríssim és que de moment hem de veure com es resoldrà el començament de la segona part. No? Ells possiblement també d'aquí una estona facin algun canvi, segurament treguin el Chendo i posin el Mitchell, i llavors potser aquí en aquest aspecte pel cantó dret d'ells ens hem d'acoplar una miqueta perquè si no ens poden tindre problemes. El resultat, perdoni el tòpic, però és just en aquests moments.
No ho sé si és just o no. Jo crec que és un resultat que en aquests moments també el que fa el primer gol té molt avantatge. Ja hem tingut un parell d'ocasions, ells també, i bueno, en aquest moment nosaltres hem dominat més la pilota, però vull dir, són jugades que fins a aquest moment tenim una mica de sort. Les paraules de Carles Reixac, que estan demanant ja que deixem la posició al seu costat perquè el partit és a punt de començar. L'han fet fora volant, però ha aconseguit parlar amb Carles Reixac, que ens ha fet saber què és el que pensava i com havien vist els tècnics. Aquesta és la primera part del partit. Ha començat ja la segona, mou la pilota al Futbol Club Barcelona. És Codro, que fa aquesta passada lateral per Figo. Avantatge per Sanchís, que protegeix la pilota. Ha de buscar un espai per treure-la, la juga amb Quique, que li torna Sanchís. La pilota ha tocat a Figo, que la juga amb Ivan. Ivan fa una passada a l'interior, ha tallat Hierro, ha recuperat el Madrid. Zamorano. Mira de jugar-la Vaquero, Guardiola i Vaquero han recuperat pel Barça, la passada bona per Codro a l'interior de la gran mitja sortida de Bullo, canvia córner! La mitja sortida de Bullo, la passada o el passing shot que intentava Mejo Codro i el porter del Madrid amb el peu ha pogut enviar córner. Ha estat la primera oportunitat de la segona part i ha estat molt clara. Ha pogut, però, Bullo, aquest home, enviar la pilota a córner. Ha començat moguda la segona part, Àngel. Sí, ha perdut una opció clara d'aixecar la pilota. Abans, però, veurem el llançament del córner. Que el fa Figo. Buscant la frontal de la gran, mirada de posar el cap Popescu. La matarà Guardiola. No ha pogut controlar de la penya. La treu al Madrid, que surt al contraatac. Redondo, perseguit per Popescu. Encara Redondo, fa una passada llarga, es deixa la pilota enrere Luis Enrique, recupera Ivan pel Barça. Dèiem, Àngel, que ha començat fort a la segona part també. Sí, amb una claríssima, jo diria que la més clara ocasió de tot el partit. Doncs ho dèiem i ens quedem dient-ho, i veient el gol de Camarasa al minut 27 de la primera part. El València ha fet el segon, València 2, gol de Camarasa, Rayo Vallecano 0. Ha marcat el segon el València, busca el segon el Barça. És Ferrer, prova el xut fora. Ha començat fort el Barça, ara amb un xut de Ferrer en els primers minuts de la segona part. És la tercera oportunitat que arriba. Vaquero prova la passada per Ivan. Ha pogut tallar Hierro. No es pot perdonar tant i el Barça en 2 minuts n'ha perdonat 3. Ha començat molt fort el Barça, Joan. Deia Reixac que el Madrid en aquesta segona part començaria d'una altra manera, però el que ha començat fort i apretant ha estat el Futbol Club Barcelona. 2 minuts, 3 ocasions i bones. Molt més que la primera meitat, on el Madrid ha tingut les ocasions més clares, si descomptem el gol i la jugada ja al final de la primera meitat d'Ivan de la Peña. És Figo. Figo juga amb Vaquero. Vaquero no ha vist Roger, sí que l'ha vist de la Peña, que busca Roger fora de joc. Ha marcat fora de joc en línia. No estan gens d'acord els jugadors del Futbol Club Barcelona. Ara Prosinecki, aquí tenen la jugada. Dèiem que Prosinecki havia donat la pilota als jugadors del Madrid entrant al camp. Pilota que havia quedat mort després de línia. Aquests aplaudiments i el crit final que senten de fons és perquè el marcador de l'estadi s'anuncia el resultat definitiu del partit al Calderón. Atlètic de Madrid 0, Sevilla 1. Recordin, ha marcat Moya i l'Atlètic de Madrid ha perdut el seu primer partit al Calderón aquesta temporada. És l'únic partit de primera divisió que ja ha acabat. Hi ha un altre partit en joc, com saben. És el partit que juguen a Mestalla, el València i el Rayo Vallecano. Guanya el València per 2-0. A la primera part del partit han marcat Mijatovic i Camarasa. L'altre partit de primera que juga és aquest Barça-Madrid a l'estadi. Guanya el Barça per 1-0, gol de Codro a la primera part. Ara estem jugant la segona, al minut 4 de la segona. El resultat continua, Barça 1, Real Madrid 0. S'han jugat 4 partits de segona divisió A
El Barça B ha guanyat el miniestadi per 3-2 al Marbella. Han marcat Moreno, Pagès i Monsalvete en un partit difícil pel Barça B, que ha fallat un penal i s'ha fet un gol en pròpia porteria. Atenció a Laudrup per Luis Enrique, té espai pel xut, ha donat temps perquè Popescu recuperés i ha perdut una gran oportunitat pel seu equip. Havia badat el Barça, que havia deixat Luis Enrique sol a l'interior de la gran. Ho torna a provar, ara és Quique, el tall de Popescu, la treu Guardiola. Dos de bones de Popescu, perquè vaja, la primera i la segona mortals de necessitat. Sort Cruyff. És per sortir després d'aquestes dues batzegades del Real Madrid. Per tant, sortir i posar una torre fora, perquè trobar-se la pilota com se l'ha trobat Luis Enrique ni als entrenaments. Ara, Luis Enrique també, si s'ho pensa més, ni xuta. Se li ha fet de dia mentre se l'intentava posar bé. És Luis Enrique, un jugador que ha fet una cosa estranya en aquella jugada que hem pogut veure abans. Zamorano, perseguit per Sergi Zamorano. La talla de Xilé, fa una centrada, la treu Popescu amb el cap. De la Penya ha fet un retall amb el cos a Chendo, que ha enviat fora davant la presència de Sergi. També ha jugat avui el Lleida, que ha tret un punt importantíssim al camp de l'Hèrcules. Hèrcules 1, Lleida 1. Ha marcat Cela. El Lleida de Rojo continua pujant posicions i sortint de la cua. Empat a 0 del Getafe i l'Écija. Getafe 0, Écija 0. I atenció, la pilota va Raúl, surt Busquets i atrapa. Davant l'últim resultat de segona divisió que ens queda per recordar, Osasuna 0, Real Madrid B 1. Són els partits avançats de la jornada de demà. Quan juga Figo, mira de marxar per la banda, fa una centrada, no hi ha ningú, arribarà tard Codro. Tenia molt pel darrere Codro, que ara lluita per atrapar i recuperar aquesta pilota pel Barça. Ho ha fet Codro. El públic l'aplaudeix. Codro aguantant la pressió de Quique. Ha acabat tocant Codro, fora de banda favorable al Madrid. Ara badat Redondo. Mira de recuperar Guardiola. Se l'endú Milla. Aquest és Hierro, Redondo. Laudrup. Popescu, som al 7 de la segona. Puja la pilota Popescu. Encara Popescu. Ha pogut tallar Sant Gir, recupera el Madrid. I després d'aquests 7 minuts, Àngel, el començament de la segona és igual que el de la primera, pràcticament. Sí. El ritme de partit ha tornat a incrementar-se. Tots dos equips al tope de les seves possibilitats, moltíssima intensitat, i tornen a haver moltíssimes alternatives d'atac. En aquesta segona part, el Madrid n'ha tingut una, el Barça n'ha tingut 3. Sí. A més, jo diria que la més clara opció de gol del partit ha estat la de Codro, que em sembla que ha perdut una bona opció de poder-li aixecar la pilota per dalt avui. Tenia espai per fer-ho? Sí, tenia espai per fer el que diem picar-li la pilota per sobre, és a dir, aixecar-la, amagar que va fer puta fort i fer la picadeta, perquè el porter normalment es llança rapidíssimament al terra. Oh, la pilota al Barça en defensa, Sergi. Sergi buscant la banda esquerra, Roger, que treu una bona centrada. Ha tocat amb el cap Figo, que s'ha destorbat amb Vaquero. Recupera pilota al Madrid. Que la puja amb Hierro. Puntava llarga. El tall de Ferrer. Guardiola. Mira de marxar Codro, atura el joc Guardiola. El Pep enrere per Popescu, que canvia carregant sobre banda la Penya a l'esquerra. El doble Sergi, prova el xut Ivan, fora! Ha xutat Ivan des de lluny, un xut fort, lleugerament alt. Aquest mig somriure d'intranquil·litat Arsenio. És un rictus més que un somriure. És un patiment. Sí. Com pateix aquest home. Ha de ser gran per un entrenador que li ha tocat viure el futbol modest, de primera però modest, arribar a un dels grans del futbol espanyol i estar en un partit com aquest. Atenció Raúl, que juga amb Laudrup, li havia tornat de taló, la pot treure el Barça. Guardiola fa una passada per Figo,
Figo té davant Sanchís, també Hierro, encara Figo, busca l'espai per fer un xut a les mans de Bullo. Des de molt lluny Figo ha xutat, Bullo ha pogut aturar. Això ha de ser molt gran, no, Àngel? Sí, és un premi a la seva carrera com a tècnic que probablement no hagués somiat mai, no? Si ja es va llançar, diguéssim, a l'estrellat, o per dir d'alguna manera, amb el Deportivo, jo crec que aquest ha estat el punt per ell meravellós de dirigir un dels grans d'Espanya. 3 anys de somni amb el Deportivo, una Copa del Rei, i ara el Madrid, quan ja semblava que s'havia retirat. Aquí tenen el xut de Figo. Bullo estava molt ben col·locat i ha atrapat la pilota. Vaquero, tocant per Popescu, que juga amb Figo. Ha volgut tocar per Guardiola, li ha sortit una mica malament. Ha recuperat el Madrid. Una de les novetats del partit d'avui és la posició de Figo, que juga davant centre, mentre que Mejo Codro s'ha desplaçat a la dreta de l'atac. Atenció a Laudrup, que combina Luis Enrique, encara Laudrup, obrint per Quique. Quique fa una passada al tall de Belardo, que envia la pilota a corna. Costa creure que aquest partit acabi amb 1-0. Costa, perquè hi ha oportunitats de banda i banda. Els xiulets ara per Laudrup, que farà el llançament del segon corna favorable al Madrid. 5 ha llançat el Barça. Ho fan curt, buscant Redondo, que li torna la pilota. Laudrup per Quique. Quique mira d'entrar a l'interior de la gran, cau davant d'Ivan de la Penya. Estava molt a prop l'àrbitre, però és una jugada pel senyor Albert. Sí, a mi m'ha semblat que no l'ha arribat a tocar, Veurem a la repetició. Fa una passada llarga per Roger. Surt Bullo, mirarà Roger d'evitar que la pilota marxi, no ho ha pogut fer. Ara Bullo li diu a l'àrbitre que té molta cara, l'àrbitre l'ha vist perquè l'estava mirant i haurem de veure la jugada. Aquí tenen Quique, de la Penya. Doncs sí. Amb la cama dreta fa caure Quique, El penal és clar. El penal és clar. El penal és clar, l'àrbitre, insistim, estava molt a prop. Aquí el tenen. Més a prop no podia estar. Però no l'ha sabut veure. Ara aquesta serà la jugada del derbi. El penal de la Penya a Quique. Al minut 12 de la segona part del partit. Guanya el Barça 1-0, ha marcat Codro. I el Madrid força el seu tercer corna. 5 ha llançat el Barça. Cruyff parla amb Codro. Què li diu, Joan, ho saps? Està donant que transmeti ordres als seus companys al mig del camp. És que el Barça ha perdut al mig del camp i entre davantera i defensa doncs hi ha un buit increïble. El llançament del corna. La sortida de Busquets que atrapa. L'entrada de Zamorano. Ara Zamorano i Busquets s'encaren. La jugada una vegada més. Amb el braç esquerre li ha donat un cop a la cara a Busquets i per això el porter es queixava amb tota la raó del món. És Ivan davant d'ell, Chendo, juga amb Figo, darrere Vaquero, Guardiola, pot provar el xut, Guardiola ho fa des de molt lluny, Bullo! El xut de Guardiola buscant el pal dret, l'ha aturat Bullo. Feia dies també, Àngel, que no veiem Guardiola amb aquesta verticalitat, provant el xut, fent passades en profunditat. Sí, la veritat que el xut portava potència, col·locació, era un xut perillós que fins i tot li ha botat davant, el que passa que ha reaccionat bé avui. Jo estic d'acord amb Joan, ho han comentat a l'inici del partit. Jo crec que és un enfrontament per acabar més, no sé, 3-2, que no pas 1-0, i de fet seguirem veient opcions de gol. L'únic problema que pot tenir el Barça és que
que el Madrid tingui alguna opció de gol i li entri una mica la por al cos, com es diu, i endarrerisca molt les posicions. Si no ho fa, jo crec que seguirà veient un partit amb moltes alternatives a una i altra porteria. Ara ha recuperat Raúl pel Madrid, aquest és Milla. Juga amb Hierro. Carles Reixac a Johan Cruyff, que posi Figo a la dreta i que se'n vagi Codro al mig. Laudrup i Popescu envia fora de banda. I aquesta imatge està molt curiosa. Aquests aplaudiments són per Johan Cruyff, Sí. per la frivolitat que s'ha marcat amb la pilota. Ha estat molt curiosa, la pilota li ha quedat als peus, li ha quedat morta. Ara l'explicarem. Atenció, com ha tocat Luis Enrique, estava ben col·locat Busquets que ha aturat. Probablement és el derbi amb més oportunitats dels últims anys, aquest. Sí, el més bonic. Puja el Barça. És Sergi. Mira de fer una centrada, la fa. Baixa la pilota per Figo, el bon control del portuguès, que envia de pal. No hi ha ningú i Sanchís envia a corna. Hauria pogut ser Spasic. Semblava que Figo anava a intentar La mitja rematar volta, com sí. hi anava, sí. Però ha fet un bon control. Aquí tenen la jugada. S'acostaven Quique i Laudrup. Laudrup ha anat a buscar-la, esperava que el tècnic li aixequés. I el tècnic li ha aixecat, però a Quique. Sembla ser que no van quedar molt amics. El llançament del corna, cop de cap de Vaquero, el treu Quique! El cop de cap del capità del Barça, José Mari Vaquero, l'ha tret Quique sota els pals. Torna a jugar Laudrup. Zamorano. Luis Enrique, aquí tenen el percentatge de xuts a porta. Atenció al Zamorano, ha estat més ràpid ara Sergi. Està com una moto Sergi. Un dels jugadors més en forma del Futbol Club Barcelona. Ha deixat la gran avantatge de tenir homes molt ràpids al darrere. El Barça té els ponis, Ferrer i Sergi, que són els que resolen situacions com aquesta. També a l'Àngel. Ha recuperat el Barça. Ara són 4 contra 4. No hi ha mig del camp ni el Real Madrid ni el Barça. És Ivan. Ivan s'ho mira, el doblarà a Figo. Li deixa la pilota davant del Chendo. Mirarà de fer una centrada a Figo. Està buscant un espai, no el troba. Ara sí, entra l'àrea, fa la centrada. Bullo. Laudrup. Piulets pel danès. Jugat amb Milla. Ha posat el peu Roger. Ha recuperat el Madrid. Ha donat llei d'avantatge, suposem, l'àrbitre. Ara ha recuperat Guardiola, que demana tranquil·litat als seus companys. Figo. El doble Ivan. Figo enrere per Guardiola. Vaquero. I enrere per Sergi. Al públic no li ha agradat això. De la Penya. Guardiola. Ara Guardiola entregat a Hierro. La puntava llarga a Hierro. Corre Sergi. Baixa la pilota amb el pit. I rep els aplaudiments del públic. Ivan de la Penya. Ha controlat Guardiola. La toca a Belardo. Vaquero per Ferrer. Codro. I ha de sortir aquí Codro, ha tingut a terra davant de Milla. Ha xiulat falta l'àrbitre. I aquí tenen la jugada de Quique, la rematada de Vaquero. I ara veurem la falta a Mejo Codro. Falta clara. Que ha fet un cop al genoll, però s'aixecarà Codro. Figo. Estan ja els jugadors de les dues banquetes. I la banda sembla la Rambla, entre fotògraf en línia, els jugadors en un petit espai de terreny de joc. Està molt atapeït. Corre Vaquero. Sergi. Sergi encara amb la pilota, s'ha anat de Zamorano, ho fa també de Chendo. Continua pujant Sergi, que és una màquina. Ara hi ha hagut una falta sense pilota de la Penya, una altra, Sergi. L'ha marcat l'àrbitre. Hierro s'empipa.
Doncs que no s'empipi, que a sobre seria mereixedor de targeta groga. L'àrbitre ha marcat aquesta falta. N'hem vist una altra de la Penya sense pilota. Sí, dues faltes a la vegada. Aquí tenen de Chendo, que fa caure de la Penya. Puyol situant la tanca defensiva del Madrid. El llançament de la falta. I al costat de la pilota Guardiola, Popescu. Serà Popescu el que xuti. I ha tocat Bullo! Com ha tret la pilota Bullo! Quin cacau de Popescu! Com ha tret la mà Bullo! I ha enviat a corna. És cremar el puny. Sí, això és dificilíssim perquè tens molt poca seguretat amb que puguis refusar la pilota. És que si posa la mà li plega. Havia de posar el puny Paco Bullo i ho ha fet. El llançament de Figo a les mans de Bullo. Esperarà la sortida dels seus companys per fer el llançament de porteria. Mitjapara Mestalla, el València guanya per 2-0 el Rayo Vallecano. València 2, Rayo 0, han marcat Mijatovic i Camarasa. Al camp del Barça, guanya el Barça per 1-0. Juga l'equip de Cruyff, és Guardiola, pot provar el xut, ho torna a provar. A la dreta de la porteria de Bullo. Ho prova Guardiola, que rep els aplaudiments del públic després d'una nova decepció, però feia molt temps, insistim, que el de Santpedor no ho provava i no tenia la verticalitat que està tenint avui. Hem vist una vegada més el puny de Bullo desviant aquell llançament de Popescu. Cop de cap de Belardo. Ha marcat falta l'àrbitre de la Codro a Sanchís. És aquelles que l'Àngel diu que sempre li marquen el davanter. Ara ha tirat la falta Hierro i l'ha tirat amb tota l'expressió de la paraula. La pilota ha arribat a peus de Figo, que mira de fer jugada. Cau a terra davant de Quique, falta de Quique Figo. Senyor Albert. Sí, falta. Amb el braç esquerre li donen empenta a Figo. Figo. Guardiola. Aquest és Roger, pot provar el xut Roger. El xut de Roger ha anat al cos de Sanchís. Ha recuperat el Madrid. Raúl. Ara Luis Enrique ha escrivassat Laudrup, Zamorano, dient-li mira on està la pilota, perquè el filer pujava sense mirar. Figo fa una centrada, va marxar al cos de Quique i acaba forçant un córner. L'esbroncada de Luis Enrique. El Zamorano ha estat espectacular. El llançament del córner el farà Figo. Més obert, salta Popescu, ha tocat amb el cap Hierro. Pilota a peus de Roger, que juga enrere per Sergi. Guardiola. Li demana la Penya a l'altra banda. L'ha vist Guardiola. Cau la pilota per Codro, que intenta una centrada cap al mig. Ha forçat un córner. Pujava per ells a l'atac a Belardo. El córner el farà efectiu ara la Penya. És el 9è favorable al Barça. Demana Ivan, distància per Raúl. Ha fet el llançament del córner, buscant a la frontal de la gran Guardiola, que fa una centrada fora de joc de Popescu, que a més ha fet falta en el salt amb Bullo. Ara Popescu ha amagat la pilota per recuperar posicions i aquí tenen la jugada. I no hi ha fora de joc. No hi ha fora de joc. No existeix el fora de joc. Marxa Luis Enrique amb Roger, que li ha pogut prendre la pilota i enviar-la fora davant. Aquí tenen Arsenio. Juga el Madrid. La treu amb el taló espectacularment. Roger ha recuperat altra vegada el Madrid. Quique jugant enrere per Hierro, que rebrà la pressió d'Ivan de la Penya.
Sanchís, que rep la pressió de Codro. Obrint la pilota per Milla, que rebrà la pressió de Vaquero. Ara és Quique. Intentava fer jugada amb Redondo. Ha bloquejat la pujada de Quique Figo. I Cruyff aguanta la pilota, com poden veure, li diu a Figo que marxi. Ha marcat falta l'àrbitre. Ha jugat ja la pilota al Madrid. Redondo, atenció a la pujada de Redondo, ha posat el peu Sergi. Baixa la pilota Belardo per Busquets. Canvia fora de l'àrea, ha posat el cap Vaquero. La pilota cau a peus de Milla. Està venuda aquesta pilota aquí, la treu Sergi, obrint-la a la banda. Mira de córrer Figo per arribar-hi, no hi arriba. Ha agradat, però, l'acció del portuguès, el públic que aplaudeix. Traurà una altra punta, eh? La centrada de Laudrup, cop de cap defensiu de Popescu. Traurà una altra punta al Barça. No. Arseni traurà Sneijder. I aquí farà marxar. Ahí està. Sí, senyor. Aquí farà marxar. Si assumeix molt de risc, pot ser marxa Laudrup i Luis Enrique passa... Ai, Laudrup, perdó. Chendo i Luis Enrique passa a lateral. No assumeix risc. Seria nou en Arsenio. Seria anti-Arsenio, això. Substituirà a Zamorano. El canvi més clar, diguéssim. Atenció a l'atac del Barça, el contraatac és Ivan de la Peña, l'acompanya Figo. Ivan fa un retall a la frontada de Gran, encara Ivan cau a terra. Guardiola tocat per Figo, surt la pilota dividida i gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol de Luis Figo i de Josep Guardiola, que ha fet més de la meitat del gol. I callers que ha estat Josep Guardiola, que ha vingut a la banqueta del Barça, ha mirat Cruyff i li ha fet amb un gest amb el dit, volent dir: va per tu! Mig gol per Pep Guardiola. Aquí tenen la jugada que intentava de la Penya, la treu Sanchís i que bé l'ha tocat Guardiola, li ha deixat a Figo, que ha acabat marcant. Guanya el Barça 2-0. Som al minut 26 de la segona. El camp és un clam. I no era fàcil veure la jugada ni clavar-la on l'ha clavat Figo, per suposat. Però el que parlàvem abans, si l'aixeca la pilota, el porter en un 99% de les ocasions va cobrir porta pel terra. Escombra per terra, tot el que troba. Sí. I Figo buscat a l'interior de la lateral, de la xarxa lateral de la porteria. El Barça guanya 2-0. Dèiem del canvi de Sneijder, però és que és estranger, eh? Sí, té raó vostè. Embadat. L'acció de Guardiola val més de mig gol. I això no és treure-li mèrit al gol de Luis Figo, que després s'havia de fer el que ha fet el portuguès. Atenció, perquè ara hi ha falta favorable al Real Madrid. Som al 28 de la segona. Aquí tenen Josep Guardiola. I el Barça guanya per 2-0. Davant de la pilota Hierro, al costat Redondo. Probablement xutarà Hierro a trencar. És una important. Gran xut Hierro. Atenció, el xut de Hierro a les mans de Busquets. Deia el senyor Patsi. Era una jugada important, perquè si quan acabes de fer el gol doncs ràpidament et torna a escurçar, no ha servit de res, i després al revés. És l'equip que acaba de marcar el que pren el pols del partit. D'aquesta manera el Barça va guanyant minuts, que és el que ha de fer a partir d'aquest moment. Segon canvi al Real Madrid,
Álvaro per Raúl, és a dir, va canviant davanter per davanter. Sortirà Álvaro per substituir Raúl. Álvaro que surt amb el dorsal 24, que és el que li pertany, no el 15, com se'ns ha informat abans de començar el partit. Saben vostès que aquest any cada jugador té un dorsal assignat i tot i que es fa una mica de més i de menys, que hi ha equips que no ho tenen gaire clar. Veiem Snyder també al damunt del terreny de joc. I el Madrid que ja ha fet 2 canvis. Snyder per Zamorano. I aquest home, Álvaro, per Raúl. Luis Enrique, ha rebut falta de Roger, demana l'àrbitre que continuï el joc. Quique, la pilota ja ha tocat el braç, prova un xut, queda dividida, ha marcat falta l'àrbitre. No li ha tocat, no l'ha controlat amb la mà, I no li treurà targeta groga perquè es tracta d'un control. I el primer perjudicat és el seu propi equip. Vegi com treu la mà, per controlar la pilota. Ben assenyalada la falta i no és mereixedora de targeta groga. Ara li estan dient a Figo que quan rebi la pilota, que l'aguanti tot el que pugui, que la remeni, allò que tan bé sap fer el portuguès. Capell va la pilota, s'ha avançat ara Quique. Ha fet falta Figo, diu l'àrbitre. Álvaro ha tornat a l'equip després que marxés Valdano. Álvaro és un jove del Madrid B que va pujar Valdano al primer equip i a Marcenio no havia jugat. I no se n'ha anat massa content, no, Raúl? No. El canvi que li ha semblat, senyor Alonso? No deu d'estar content amb els 2 homes de dalt i ha optat per fer el canvi. Jo a Raúl sempre l'hagués deixat el camp i més perdent, com es va perdent, perquè és un jugador valent en les seves arribades a l'àrea, que es desmarca bé i que estava en ratxa golejadora. Serà Álvaro qui farà el llançament del córner. La pilota és pel Madrid. Villa. Canviant cap a Redondo. Davant d'ell Guardiola. Tira de marxar Redondo. Fa una centrada. Terreny de ningú, la pilota marxa cap a la ratlla de banda. Puja Chendo per intentar atrapar-la. L'ha tocat Chendo, ha aconseguit que no marxi. I finalment ha forçat un córner. I això sí que no li ha agradat a la banqueta del Barça. Són jugades de pilota segura que no se'ls pot escapar als jugadors blaugrana i que han forçat un córner quan no en tenien cap necessitat. Doncs la discussió de Chendo i Zamorano i Snyder. Li estava dient, sí, tu has d'anar a buscar-la. Li estava dient de tot Chendo a Snyder. El llançament del córner, molt tancat, ha posat la mà a Busquets, hem sentit va, Bussi. La pilota encara és pel Madrid, torna a provar la centrada, cop de cap defensiu de Belardo, tira de treure la Roger, se l'endú finalment Vaquero, que juga cap al mig del camp per Figo. Figo busca la banda, ara la pujada de Sergi. Sergi fa una passada per De La Peña, De La Peña toca amb el cap a les mans de Bullo. El Madrid prepara el tercer canvi, entrarà Mitchell per substituir Chendo. Hierro. Snyder. Pressionat per Abelardo. Ha recuperat el Barça de falta. Diu l'àrbitre d'Abelardo, Snyder. I ara demanarà canvi al Madrid. Entrarà Chendo. Mitchell, perdó, per substituir Chendo. Un canvi més lògic que amb el resultat com està. Sí, era el canvi que fins i tot Charlie havia comentat que es podia fer els primers minuts de la segona part. Perdoni, aquí té Chendo discutint amb Snyder, el que vostè apuntava, i és Chendo el que se'n va. Digui, senyor Alonso, perdoni. No, que era el canvi que apuntava Charlie, que pensava en els tècnics del Barça que es faria a pocs minuts de la segona part. Ara han marcat falta d'Iván de la Peña a Hierro. Un lloc des d'on Fernando Hierro pot provar el xut directe. Som al 34 de la segona, guanya el Barça per 2-0. Han marcat Codro i Figo.
La falta la llançarà Fernando Hierro. Directe per damunt de la porteria de Busquets. Aquí tenen la banqueta del Real Madrid amb Cañizares. El Madrid ha fet els 3 canvis. El Barça no n'ha fet cap. Saps si té pensat el Barça fer algun canvi després de... De moment Johan Cruyff sembla que no en vol fer cap, Deu voler fer disfrutar els jugadors, ja que avui... Sí, va haver-hi un dia que va dir que els canviava perquè feien el ridícul i avui no els deu canviar perquè estan fent tot el contrari i per tant que s'enduïn doncs el mèrit de tot. Pràcticament ara, a partir d'aquest moment, els canvis ja poden ser per perdre temps, perquè només queden 10 minuts. Són aquests criteris que aplica l'entrenador holandès del Barça. A vegades són tan sorprenents, però que tenen la seva lògica holandesa. Popescu, jugant amb Abelardo. De la Peña. De la Peña busca la porteria, es recolza amb Codro. Atenció, Codro pot provar el xut, desviat. Li demanava ara una passada de la Peña, després li pica la mà. El xut de Codro, que avui s'ha retrobat amb el gol. Minut 35 de la segona. I Ronmilla, que li torna a Bullo, que surt de manera espectacular a treure una pilota que semblava més enviada per un enemic que per un company. Una pedra. Sí. Ara pot Johan Cruyff decidir el primer canvi. Hem vist el Germú cridant carrera, sembla. Efectivament. Però el Madrid puja en pilota controlada, és Redondo. Obrint. Laudrup, la seva centrava a les mans de Busquets. Aquí tenen la sortida espectacular de Bullo. I ara el cop de cap defensiu de Quique i de Belardo. Pilota a peus d'Álvaro. El tall de Popescu. Quin partit ha fet Popescu, que no se l'ha vist, però quin partit que ha fet. Està tallant tot, està pujant la pilota, ara la passada és bona per Codro, surt Bullo. L'atrapa. És Laudrup. Laudrup juga amb Álvaro, ha tallat Ferrer. Roger enrere per Busquets. Canvia cap al mig del camp. Ha tallat ara Vaquero. Ha posat el peu Guardiola, se l'endú el Barça. Són 4 contra 2. Iván de la Peña per Guardiola. Bullo! Era la sentència de tot. Sí. Al minut 37, Bullo ha aturat el xut creuat de Guardiola. Ara ho prova el Madrid, és Laudrup, que mira de marxar de Popescu. Pilota dividida que s'endú Sergi. Guardiola obrint per Figo. Figo per Vaquero, que li tornarà llarga. Corre Figo. Ho fa també Hierro, que arribarà amb avantatge i envia la pilota fora de banda. El partit ha estat bonic perquè sí. Aquí tenen la jugada entre De la Peña i Guardiola. El xut de Guardiola creuat, l'ha aturat Bullo. Li ha gravat el partit Àngel. Ara demana canvi el Barça. Entrarà Carreras, marxarà Roger. Senyor Alonso, què li sembla? El canvi? Sí. El canvi simplement és per perdre una mica de temps, per treure un home de refresc, però sense cap incidència. El partit, per mi, ha estat molt maco. Fins i tot aquesta segona part s'ha mantingut més constant el ritme aquest intens, que la primera part han tingut 15 o 20 minuts i després ha baixat bastant. I a la segona part jo crec que ha sigut més continuat aquest ritme. Per les expectatives que normalment són superiors al joc que es veu, avui jo crec que ha estat a l'alçada del partit. Sí, perquè normalment sempre s'espera molt d'un derbi i acostumen a ser els partits més dolents. Sí, hi ha molt de respecte, hasta en determinats moments por, i avui no. Avui tots dos equips han llançat per intentar guanyar el partit sense cap tipus d'especulació i ha estat així d'espectacular. És Carreras que intenta fer una centrada, ha posat el peu Luis Enrique.
sentíem a la banqueta cridar a Xapi que reculés. Mentre veiem Roger posant-se un xandall per no perdre's l'última part del partit. Demanava de Xapi que reculés, Joan. Sí, que guardés la posició. És l'últim home, és l'home que està justament al cantó oposat i el que li demanava és això, que guardés la cobertura del Futbol Club Barcelona. Ara aquí que s'ha endut aquesta pilota davant de Figo, que queda estès sobre la ratlla de fons. El Madrid intenta sortir. Ha pogut, o semblava que havia pogut aturar Luis Enrique. No ho ha pogut fer segons en línia. Semblava que la pilota havia quedat morta. I aquí tenen la jugada. I la falta clara de Quique. Per vostès falta clara. I ara que Johan Cruyff crida corrents Prosinecki, un canvi que probablement no faria i que ara el farà perquè no vol deixar el Barça amb 10 jugadors aquests últims 5 minuts. Surt arrossegant-se Figo del camp. I aquest que senten cridar és Toni Bruins. Demanant el canvi. Mentre Figo continua estès. Sembla que s'ha fet mal de debò Figo. No només ha estat un cop, sinó que ha pres més mal perquè encara està estès. Ara s'incorpora. Codro. Mira de marxar Codro. Seguint d'Álvaro, cau a terra, falta. El vol aixecar Quique. Codro diu que no. Ha trepitjat el turmell a Codro. I la falta és clara encara que protesti Álvaro. I mereixedora, a més de targeta groga. El que passa és que avui l'àrbitre porta el partit ben controlat i no vol treure targetes de cap de les maneres. Ara es fa efectiu el canvi. Deixa el terreny de joc. Ho fa per un fons Figo entre els aplaudiments del públic de la tribuna, que es posa dempeus per aplaudir el pas del jugador, i entra Prosinecki. De la penya per Guardiola, som al 41 de la segona. És Prosinecki qui rep, davant d'ell Álvaro. La jugada amb De la Penya, que ha volgut fer un cop de taló, ara s'ha volgut adornar massa Ivan De la Penya i ha perdut el control de la pilota. Ha recuperat el Barça. Tocar, diu Bruins. Puja la pilota Belardo. Encara amb la pilota Belardo, que toca per De la Penya, la frontal de la gran. Treu Quique, el xut del Pitu Belardo a les mans de Bullo. Ara sense voler pràcticament. Vaquero enviat fora de banda. Aquí tenen Figo. Vaquero falten 3 minuts per acabar el partit i està pressionant i corrent com si fos el primer minut. Ho ha apretat, ho ha corregut, ho ha pressionat absolutament tot. És Snyder, ha rebut la pressió de Belardo. Redondo. Ha picat ara Mitchell per la banda. I de fer jugada al Madrid, que no troba un espai. Ara jugant interior per Snyder, que no arribarà. Fora la porteria favorable al Futbol Club Barcelona. És acció d'equip que ja tira la tovallola, aquesta. Aquí tenen el genoll de Figo. Sí, és. No, el de Roger. Era el genoll de Roger. El que sagna, sí. Som al 43 de la segona. El Barça guanya per 2-0. I Arsenio, que marxarà sense haver guanyat el Camp Nou, si tot continua així. Ara Laudrup ha fet una bona passada per Mitchell. El xut de Mitchell a les mans de Carles Busquets. La cara de pòquer que li ha quedat a Cruyff després d'aquesta jugada. I ara De la Penya, que ha intentat una jugada per carreres. Ha tornat a recuperar el Madrid. Laudrup. El tall del Barça, Vaquero. Popescu, De la Penya. Ha volgut jugar amb Vaquero, ha tornat a tallar el Madrid. Milla, Luis Enrique. Pilota per Laudrup, que rep la pressió de Popescu. Encara Laudrup. Ella de fer jugada al danès, davant té Guardiola. I ha pogut fer un túnel a Guardiola, però s'ha trobat amb els peus de Belardo. Guardiola obre per De la Penya.
Pugen 4 jugadors del Barça, n'hi ha 4 del Madrid per parar. La passada de la Penya per Codro, surt Bullo i atrapa. Podria joc en qualsevol cas. Sí. Substituiran de la Penya, falta un minut, entrarà Òscar. Doncs Déu-n'hi-do assenyalar aquest fora de joc. Sí. Era menys clar encara un altre que han assenyalat abans. Sí. El de Popescu. De la Penya. Sergi. El canvi per Prosinecki, que rep els aplaudiments del públic. Suquets. Prosinecki. Igual no hi haurà ni canvi. Guardiola enrere. Som ja al 45. El Barça guanya 2-0. Abelardo. Per Vaquero. De la Penya. Per Codro. Codro obrint per Carreras i a fora de joc de Carreras diu en línia. Sobre el temps afegit. Hi ha el canvi que es farà efectiu perquè l'àrbitre l'ha vist marcat. I el canvi ha estat un premi. Ves per on? O com a mínim ha tingut la funció de premi. Deu ser la primera vegada que el canvi davant de la Penya provoca aplaudiments del Camp Nou. Si ho ha estat o no, no ho sé, però que ha tingut la funció de premi, sí, perquè ha fet que el públic dret aplaudís la sortida d'Ivan de la Penya, el tècnic també l'ha felicitat pel partit que ha fet. I ara ja sobre el minut 46, l'entrada d'Òscar per Ivan. És Laudrup. Ha perdut la pilota, ha recuperat el Futbol Club Barcelona. És Ferrer. Guardiola. La sortida en planxa de Hierro. Amb el peu pla no està d'acord Fernando Hierro, però al final Albert. No, sí, ja pot dir el que vulgui. La pilota està controlada pel jugador, per tant, com està controlada, aquesta forma d'entrar és joc perillós, perquè la gent ens entengui perfectament, ben assenyalat per l'àrbitre. Juga el Barça. És Ferrer, som al 47 pràcticament de la segona. Prosinecki. El derbi acabarà amb victòria del Futbol Club Barcelona si l'àrbitre no ho allarga enormement. Codro. La centrada de Codro. Cop de cap de Vaquero. Bullo. Reclamen corna els jugadors del Futbol Club Barcelona. El dona l'àrbitre. I el cop de cap de José Mari Vaquero, que si no l'ha tocat Bullo, ha tocat el pal. Ara ho veurem. Però malauradament l'àrbitre no disposa d'aquesta càmera. No sembla que l'hagi tocat Bullo. No, ha tocat el travesser. Ha tocat el travesser. La pilota morta a l'interior, Balagrán. Pilota per Codro. Codro, la sortida i gol, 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 gol. Gol de Codro. Gol de Mejo Codro. S'abracen els jugadors de la banqueta del Barça. El públic dret a l'estadi. I Codro avui n'ha fet 2. La pilota que ha deixat morta. Luis Enrique li ha donat Vaquero, que l'ha vist tot sol. El Bosni ha fet un retall sobre la sortida de Bullo i ha marcat. Hem vist la imatge del president del Real Madrid, Lorenzo Sanz, parlant amb el president de la Federació Catalana de Futbol, el senyor Antoni Puyol, amb la tranquil·litat a la que obliga la llotja. Hem vist abans també el president del Futbol Club Barcelona. Tots amb la calma, la que obliga la diplomàcia que s'ha d'observar la llotja. Hi ha falta ara favorable al Madrid. La setmana passada es deia que la Lliga ja estava perduda.
Doncs aquesta setmana s'haurà de dir que la Lliga encara està viva. S'ha acabat. S'ha acabat el partit. Final a l'estadi, ha guanyat el Barça per 3-0. Aquesta és la imatge probablement més sobresortint els jugadors del Barça i del Madrid, abraçats quan marxen cap als vestidors. L'abraçada de Guardiola amb Laudrup. Els jugadors del Barça entre si, els jugadors del Barça amb els del Madrid. I el resultat final, el públic dret aplaudint del que ha estat un gran derbi, un grandíssim partit de futbol, un partit de futbol molt maco, el que avui s'ha jugat a l'estadi. Després d'aquesta victòria, el Barça arriba als 50 punts. La imatge de Snyder amb Prosinecki. I queda a 8 de l'Atlètic de Madrid, que avui ha perdut a casa davant del Sevilla. La Lliga és viva. 8 punts són molts, queden molts punts per jugar. Estem amb Sergi Barjuan, que és un dels homes més satisfets perquè el Barça ha passat de no comptar a tornar a comptar. És així? Sí, exactament. No, avui hem jugat molt perquè sapiguem el resultat de l'Atlètic de Madrid. Doncs ens sentim molt motivats, amb moltes ganes. I bueno, el resultat ha sortit, doncs, ens ha acompanyat molt i penso que hem jugat bastant bé, no? Un derbi atípic, perquè avui els dos equips han tingut un munt d'ocasions. És normal, això? Bé, potser tots dos estan doncs, ja conscienciats que tenim que anar a guanyar, no? I avui, doncs, per això hi ha hagut tantes ocasions. Penso que si no haguessin servit els resultats, potser haguéssim estat més tancats a darrere. I, bueno, i així ha sigut, no? Què vol dir aquest resultat ara mateix? Vol dir que estem vius com tu has dit abans i que realment, doncs, que el Barça no està tan bo com diuen, no? Molt bé, la moto del Barça, Sergi Barjuan, que ha fet un far de córrer, de jugar bé i que ha contribuït a la victòria importantíssim d'aquest partit.